Avui sabrem com són i què són capaços de fer els nous cotxes, cada vegada més intel·ligents. També us ensenyarem una carretera solar que emmagatzema energia i veurem com la tecnologia pot donar un cop de mà als pares i mares que tenen nadons. Benvinguts al Generació Digital, avui des d'un renovat Saló de l'Automòbil. Això és l'Automobile Barcelona. Aquest és un saló bianual i en els últims 2 anys el sector de l'automòbil ha canviat de cap a peus. La indústria es troba en plena revolució i totes les marques intenten capgirar el mercat. Des de cotxes que ja no necessiten gasolina i aviat tampoc conductor, fins a altres que es poden convertir en petites segones residències mòbils. Però no tot comença i acaba amb les 4 rodes. També hem trobat dispositius elèctrics com aquests que prometen revolucionar la manera que tenim de desplaçar-nos per la ciutat. Amb 2 o 4 rodes, vehicles de tots els colors i totes les mides, però sigui com sigui, queda clara una cosa. Aquí la gran protagonista és la tecnologia. Sensors de tota mena permeten a aquests cotxes detectar i reconèixer senyals de trànsit o vianants a punt de creuar. I no només això, sinó que també passen a l'acció i són capaços de frenar o girar el volant si el conductor està despistat i no respon a les alertes. A més de guanyar en seguretat, aquests cotxes intel·ligents ens ho poden posar més fàcil a l'hora d'aparcar. Ell mateix pot trobar el forat lliure i posar-s'hi. Tan sols li hem d'ordenar des del mòbil. Te bajas, tienes una aplicación, manejas haciendo unos pequeños circulitos en el caso de este Mercedes, en pocos segundos el coche está aparcado. Los circulitos son para que detecte el vehículo, que yo le he dado una orden y que estoy próximo al vehículo y que es real la orden, no que la està dando una tercera persona. Un dels expositors que ha cridat més l'atenció dels visitants és el de Tesla, la marca nord-americana que ha apostat de ple pels vehicles autònoms. I han portat aquest cotxe elèctric que asseguren que és el que té més autonomia del mercat. La bateria permet que circuli durant 632 quilòmetres sense haver de recarregar. I com que té un motor més reduït, l'espai del davant es converteix en un segon maleter. Tesla també ha anunciat que a finals de mes obrirà el primer punt de venda de tot l'estat a Barcelona. Però si el nostre cotxe elèctric no té tanta autonomia o per una mala previsió ens quedem sense bateria a mig camí, els serveis d'assistència ens podran venir a rescatar amb cotxes com aquest, que és capaç de recarregar part de la bateria del nostre vehicle. També ens hem trobat aquest cotxe carregat de tecnologia, una tecnologia que ens permet, per exemple, amb un sol gest, pujar o baixar el volum de la ràdio. Però també podem comunicar-nos amb el cotxe des de la distància, gràcies a una aplicació amb la qual podem saber, per exemple, què passa en tot moment al seu voltant. Està equipat amb 4 càmeres que ens ofereixen una imatge en 3 dimensions com aquesta. Amb l'aplicació també podem engegar la climatització minuts abans d'entrar al cotxe o localitzar-lo amb un mètode més tradicional. Alguns emprenedors també han presentat solucions connectades al Congrés, com ara un sistema amb el qual es pot pagar la gasolina i el pàrquing només identificant la matrícula del cotxe. A més, s'hi han vist unes tanques intel·ligents pensades per substituir les que habitualment trobem a la carretera. Quan un cotxe impacta contra una barrera d'aquestes, uns sensors li avisen a la DGT o al gestor d'infraestructures que hi ha hagut un accident, a quin punt quilomètric ha sigut, i llavors avisa els serveis d'emergència. Incorporen sensors i també senyals que poden canviar a temps real per avisar, per exemple, que hi ha ciclistes a prop. Una idea catalana que ja està mirant d'implementar-se a més de 150 països. I entre tantes novetats que aposten per millorar la connectivitat, la seguretat o l'autonomia, hem trobat aquesta que pensa en la comoditat dels passatgers i que et permet, per exemple, estar totalment estirat mentre el cotxe circula i, a més, et fa un massatge fabulós. No
només els cotxes seran més intel·ligents, ara també podran ser-ho les carreteres. Una constructora vol aprofitar la calçada per generar energia mentre no hi circulen vehicles, que és la major part del temps. La idea és instal·lar plaques fotovoltaiques sobre l'asfalt i han trobat la manera de resoldre el problema més important, la debilitat de les plaques solars, que són molt primes i es trencarien fàcilment si hi passa un cotxe per sobre. This is a kind of sandwich, in fact. And this material needs to have something very strong in the back to be stuck onto the road, to be sure that we can accept something very strong onto the road, and make some protection on the top for the resistance of all the different effects that we can find on the system, like rain, snow. Un cop han instal·lat aquest sistema sobre l'asfalt, el cobreixen amb una resina que té bocins de vidres trencats. La resina deixa passar els rajos de sol, mentre impedeix que la superfície els reflecteixi i, alhora, que els cotxes puguin relliscar. El resultat fa menys d'1 centímetre de gruix i té una textura similar a la d'una carretera normal i corrent. De moment està en fase de proves a 15 llocs d'arreu del món. Un d'aquests és davant de les seves oficines i els serveix per produir energia que consumeixen ells mateixos. Our production, with the 25 square meters, we provide, it depends of course of the sun, of the weather, of the way we install that. Of course in Barcelona it will be better than in Paris, but here we can provide roughly with this 2 megawatt hour per year. L'energia té aplicacions de tot tipus, com per exemple a la població francesa de Vendée, on la carretera solar serveix per carregar vehicles elèctrics. El pròxim pas és instal·lar-ho a 100 llocs més, per trobar en quines condicions ambientals pot captar més energia aquest nou sistema. Hola, sóc la Sílvia, estem a la meva feina, és una papereria aquí al carrer Roger de Llúria i m'agradaria recomanar-vos l'aplicació ClickEdu, que jo tinc 2 fills i sincerament l'aplicació a través d'ella puc veure i seguir els nens dia a dia, amb entrega treballs, horaris, absències. Per exemple, l'altre dia anàvem al metge i a les 8 en punt em va sonar l'alarma que hi havia una absència de l'Albert i llavors em vaig recordar que tenia que trucar. Avui té recuperació d'anglès, sé l'hora amb què la té o no la té, i l'aplicació ClickEdu està relacionada molt amb el Google perquè se m'enllaça i els tinc controlats en tot moment. També us recomanaria el joc Rumi, que és un joc de fitxes que està en xarxa i et permet jugar també amb gent real o imaginària. A vegades inclús t'avisa si alguna persona que coneixes que està connectada per si vols entrar a la seva sala o no. És el típic joc de fitxes que has de fer trios com a mínim, de mateix número a escales, i apostes monedes virtuals i guanyes la partida et donen més monedes i si et quedes sense, doncs no jugues. És hora d'anar a dormir i aquesta família tria el conte a través del pijama i el mòbil. La càmera llegeix l'estampat de la roba i llança una història interactiva. Una nova manera digital de dir bona nit als més petits de la casa. Avui us hem preparat un recull de dispositius que poden ajudar els pares a tenir cura dels fills, sobretot quan acaben de néixer. Thanks for making coffee, hon. I didn't make coffee. Si heu tingut un fill recentment, potser us sentiu identificats amb alguna d'aquestes situacions. La tecnologia, però, també surt al rescat dels pares amb nens petits i cada dia apareixen nous dispositius al mercat per fer-los la vida un pèl més fàcil. Aquest bressol n'és un exemple. Sembla normal i corrent, però incorpora micròfons i una sèrie de sensors de moviment que identifiquen quan el bebè comença a moure's i a plorar i fan que el mecanisme activi el balanceig. Això sí, perquè funcioni, hem de col·locar el nadó a dins d'aquest sac, que aparentment sembla un pèl angoixant. Però si la clau per fer dormir un nen és la manera de gronxar-lo, fixeu-vos en aquest altre bressol, capaç de reproduir el moviment, els llums i els sons d'un cotxe en marxa. Una eina que asseguren que és infal·lible perquè el nadó es quedi fregit. Encara és un prototip i l'ha creat una marca de vehicles. Tot i que no tenien previst comercialitzar-lo, ara no ho descarten. Un dispositiu que sí que ja està al mercat és aquesta hamaca, que compta amb 5 moviments diferents que imiten els que farien els pares mentre balancegen el seu nadó de forma natural. I clar, com que a mi encara em queda una miqueta per provar-ho amb un nen de veritat, tenim aquesta nina de mostra. Accionem l'hamaca
I a través d'una aplicació podem escollir diferents moviments. També podem escollir entre diferents velocitats en funció de si volem calmar el nadó o estimular-lo. I també tenim diferents sons per escollir. L'objectiu, doncs, és alliberar una estona als pares mentre aquesta hamaca fa la feina per ells. Una vegada heu aconseguit que el nen es calmi, us pot interessar aquest altre dispositiu. Una polsera que es col·loca al turmell del nadó i que, connectada a una app, us informa quan el nen dorm plàcidament, quan ja s'ha despertat o quan hi ha massa soroll. Fins i tot us avisa quan creu que el nadó es podria despertar. Aquests pares, per exemple, encara tenen 53 minuts lliures. O per fer-ho encara més fàcil, només cal posar-li aquest body, que incorpora un dispositiu amb sensors que us mostra la respiració del nen o la qualitat de les hores de son. I per controlar que el nen dorm de panxa en l'aire, teniu aquesta agulla intel·ligent que es col·loca a qualsevol peça de roba i que a través d'una app us alerta amb un so si el nadó canvia de posició. Però l'univers d'aquest tipus de dispositius no s'acaba aquí. Xumets que mesuren la temperatura, biberons que controlen la posició correcta i que monitoren què ha menjat el bebè, o bolquers que alerten d'una deshidratació o una infecció d'orina. Ja veieu que la febre dels nadons connectats ha arribat. Ara bé, els pares són els que escullen de quina manera tenen cura del seu petit, amb més o menys tecnologia. El repàs de les xarxes d'aquesta setmana arrenca amb trampa, concretament amb 1000 trampes per ratolins que els amics de The Slow Mo Guys han disposat amb molta paciència i alguna que altra desgràcia fins a cobrir la superfície completa d'un llit elàstic. L'objectiu, com sempre que aquests youtubers preparen alguna cosa, és gravar en càmera lenta una acció espectacular. En aquest cas, un d'ells llançant-se sobre el llit per veure com es disparen totes i cada una de les trampes. La youtuber Jenna Marbles va decidir fa unes 3 setmanes que volia tenir un hàmster i ara que ja el té per casa li ha volgut oferir tot de regals de benvinguda, fets a mà i, evidentment, adaptats a les dimensions del rosegador. S'ha posat mans a l'obra amb la seva parella i han fabricat des d'un cotxe amb pals de gelat fins a una tauleta amb els seus plats, coberts i unes petites creps americanes fetes amb molta delicadesa. A YouTube no només ens meravellen els animals. Un dels vídeos virals d'aquesta setmana, de fet, el protagonitza una persona amb unes capacitats gairebé sobrehumanes. Sembla que està fent recompte d'inventari de la botiga, però la velocitat dels seus dits ens deixa tots amb la boca oberta. Només hi ha 2 possibilitats. O fa molt temps que fa la mateixa feina, o realment està tocant les tecles sense cap ordre ni sentit. I acabem el repàs de les xarxes amb un dels reis indiscutibles d'internet. Psy ha publicat 2 nous videoclips que, com és habitual cada cop que el cantant sud-coreà fa alguna cosa, estan corrent com la pólvora a YouTube. Es tracta de les cançons I Love It, que acumula més de 22 milions de reproduccions, i l'histriònic New Face, amb xifres similars, i les coreografies que han portat Psy a obtenir l'èxit estratosfèric que l'ha convertit en cultura popular. Per cert, haurem de començar a prendre'ns els nous passos per aquest estiu. Més de 200.000 ordinadors i 150 països afectats. Aquest és l'abast que, segons Europol, ha tingut per ara el programa informàtic maliciós més famós dels últims dies. El WannaCry, aquest és el nom, és l'últim exemple de ransomware, un tipus d'atac informàtic que ens bloqueja l'accés als nostres arxius.
La setmana que ve us explicarem què passa exactament quan un programa així ens infecta l'ordinador i què podem fer per evitar-ho. Avui, però, ens fixem en professionals de la seguretat informàtica que treballen per buscar les debilitats de sistemes i empreses. S'anomenen penetration testers i són els tècnics informàtics que busquen les escletxes per on algú amb males intencions podria entrar en un ordinador o una xarxa aliena. Les empreses els contracten per comprovar la fiabilitat del seu sistema de seguretat i ells ho fan justament posant-se en la pell d'un cibercriminal. La figura del hacker sempre està vista com una mala persona que té una mala intenció, però la idea d'un hacker no és fer una mala praxis, és al contrari. Neix de la necessitat de comunicar que he trobat un error perquè tu el puguis millorar. L'única diferència és l'objectiu del que jo faig amb la informació que extrec de fer la prova. L'aparició d'aquesta nova professió va molt lligada al fet que cada cop depenem més de la tecnologia en el nostre dia a dia i molta informació valuosa que cal protegir es queda guardada en l'entorn digital. En tot l'any passat, a Espanya, les empreses es van gastar fins a 3,5 milions d'euros en ciberseguretat. Cada vegada més, i gràcies a la publicació de notícies d'incidents, d'atacs, la necessitat és a qualsevol organització. Però aquí a Catalunya la sensibilitat en temes de ciberseguretat no és gaire alta encara. En Borja i el seu company també es dediquen a la ciberseguretat. Per posar-se de ple en el paper d'un pirata informàtic malintencionat, és molt important estar al dia. La parte buena de nuestra profesión es que al final estamos aprendiendo todos los días un montón de cosas nuevas, porque antes de descubrir cómo puedes romper algo, tienes que aprender bien cómo funciona. Que al final muchas veces te tienes que enfrentar a tecnologías que realmente no he visto nunca. Expliquen que és més fàcil que un atac afecti grans organitzacions, perquè, entre altres coses, es pot estendre en una xarxa més àmplia d'ordinadors. Però asseguren que qualsevol persona pot ser víctima d'un atac cibernètic. Cualquier empresa de cualquier país que se ponga en la situación de que alguien consiga acceso a todos sus archivos, a todos sus emails o a cualquier parte de su infraestructura. A día de hoy, todas las empresas dependen de la tecnología. No puedes decir que como eres una empresa que no tiene su negocio centrado alrededor de la tecnología, la seguridad no va contigo. Eso ya no es así desde hace mucho. Ara, la por cibernètica té un nom, el programa maliciós WannaCry. Però, superat aquest atac, no podem abaixar la guàrdia, ja que són riscos que cada dia prenen una nova forma. A les costes de Galícia, cada dia els percebeiros lluiten amb les onades per aconseguir un dels mariscos més preuats. Aviat podrien no estar tan sols i servir-se de la tecnologia. Un pioner sistema d'infrarrojos els permet escanejar el mar i preveure'n el comportament. El programa aniria connectat a un petit dispositiu que els percebeiros portarien a sobre i els avisaria perquè sortissin de l'aigua a temps. El projecte l'ha fet una marca de cotxes per promocionar el sistema de sensors que porten els seus vehicles. La innovació i les noves maneres de fer i comunicar són precisament l'ADN del festival Sitges Next, que durant 2 dies ha explorat els nous llenguatges de la publicitat. Una operadora de mòbil nord-americana proposa una nova emoticona formada a partir de peces d'un cotxe que ha tingut un accident. Es tracta d'un anunci per conscienciar els conductors que no hem d'utilitzar el WhatsApp mentre conduïm. El responsable d'aquesta creació és una agència que va participar en la 3a edició del Sitges Next, el Festival de la Innovació Publicitària. Es tracta d'Alma, una empresa amb seu a Miami i liderada pel barceloní Albert Sunyol, que va mostrar les últimes campanyes publicitàries al públic del festival. I tot i que han utilitzat el component tecnològic en alguna de les creacions, l'Àlvar adverteix que és un recurs que només s'ha d'utilitzar quan la campanya ho requereix. Feliç la meitat. Feliç la meitat. Feliç la meitat. Feliç la meitat. Hi ha una obsessió per ser innovadors, entenent com a innovació, només com a innovació, l'ús que en fas de la tecnologia. Llavors això a vegades provoca una miqueta de confusió perquè és, bueno, a veure com uso una tecnologia a qualsevol preu i a vegades no està connectada o amb la marca o amb el missatge que vols donar i és un ús de la tecnologia per ús de la tecnologia. O sigui, noves tecnologies sempre serà sinònim d'innovació, ben usades i tal, però innovació
no sempre ho és de noves tecnologies. De fet, quan es fa un bon ús de la tecnologia, sorgeixen mètodes en què els ordinadors poden analitzar grans quantitats d'informació amb l'objectiu de revolucionar la indústria creativa. És el que s'anomena machine learning, o l'aprenentatge de les màquines, i que va desgranar l'agència britànica Contagious Communications al festival. Una tecnologia que ha permès, per exemple, que una agència publicitària del Japó creï el primer director creatiu d'intel·ligència artificial, o una empresa de Bèlgica utilitzi aquest mètode en el sector del cinema. An example from a company called Scriptbook. It's an Antwerp-based company who basically can predict whether movie scripts are going to be hits or flops. So the algorithm looks at the script and then can identify whether it's going to be a box office hit. And it's already now 3 times better than Movie Specialist. El món digital també permet que neixin plataformes que serveixen d'inspiració per als creatius publicitaris actuals, com Behance, una plataforma online on professionals d'arreu del món poden exposar el seu treball de manera gratuïta. Mark Brooks és el director de marca d'aquesta web, formada per 10 milions d'usuaris i que atrau 6 milions de projectes en un any, amb l'objectiu de copsar les tendències en el món de la publicitat. Tot el món en general jo crec que se'n va al suport digital. Jo crec que tot serà món digital, crec que tot ja tindrem hologrames per tot arreu, tindrem publicitat customitzada i segurament la tindràs. Jo crec que és una mica la idea de Blade Runner aplicat al futur, però real i 100% comercial. Jo crec que és cap aquí, cap on va, si no ens peta el cap abans. A partir del mes de juny, la plataforma de pel·lícules, documentals i sèries en streaming, Filmin, ampliarà els continguts doblats o subtitulats al català i els oferiran al seu nou domini, filmin.cat. D'entrada hi haurà 1.200 títols disponibles i volen anar ampliant la xifra fins a tenir tot el catàleg actual de la plataforma en català. En el Dia Mundial de les Telecomunicacions, la 18a edició dels Premis Connexió ha tornat a reconèixer la tasca de les empreses catalanes del sector. Aquest any, FECEMINTE, la Federació Catalana d'Empresaris Instal·ladors de Telecomunicacions, ha destacat, entre altres premis, la tasca divulgativa de la revista digital Barcelona DOT, per difondre l'impacte de les telecomunicacions i la tecnologia a la societat. Aquesta setmana ha arrencat el Loop, el Festival de la Imatge en Moviment. En aquesta 15a edició, el certamen vol homenatjar els pioners del videoart. Fins al dia 27, més de 80 espais de Barcelona i aquest any també de l'Hospitalet de Llobregat oferiran exposicions, instal·lacions, projeccions i conferències. I així hem arribat pràcticament al final del Generació Digital, avui que ens hem fixat especialment en el matrimoni format pels cotxes i la tecnologia, una molt bona parella. Però ja ho sabeu que a nosaltres també ens agrada molt parlar dels problemes que també poden sorgir a través de la tecnologia. Per això, avui volem acabar el programa amb una campanya que va néixer a Mèxic i que parla precisament dels potencials perills de lligar a través de la xarxa. Així acabem. Tornarem la setmana que ve amb més Generació Digital. Adéu-siau. I saw the part of you that only when you're older you'll see too. You will see too. I held the better cards, but every stroke of luck has gotta bleed through. It's gotta bleed through. You held the balance of the time that only blindly I could read you. But I could read you. You were the better part of every bit of beating heart that I had, whatever I had. I finally sat alone, pitch black, flesh and bone. Couldn't believe that you were gone. Now you look like yourself, but you're somebody else. Only it ain't on the surface. But you talk like yourself. No, I hear someone else. So now you're making me nervous. Well, you look like yourself, but you're somebody else. Only it ain't on the surface.
saw the part of you that only when you're older you'll see too. You will see too.